Javier Balada, es va iniciar la adquisición de estos terrenos para el patrimonio municipal. Y es el momento también de agradecer públicamente a las familias Verdera Balanzà la confianza y las facilidades en el proceso portat a terme y en el seu tractament cap a l'Ajuntament y en general cap a la ciutat de Vinaròs. Després d'aquest pas, es va signar un conveni entre l'empresa urbanitzadora Català Wagner i l'Ajuntament de Vinaròs per a la construcció dels camps, vestuaris e instal·lacions que avui estrenem. També a l'empresa el nostre agraïment, que malgrat els problemes del sector de la construcció que tots sabem, ha fet l'esforç financer fins a arribar al dia d'avui per a poder veure la feina feta i també la que falta i que tot junt en esta primera fase, com es veu, supera el 1,5 milió d'euros. Com se pot veure en els plans presentats des de la regidoria d'urbanisme, es pot veure en este primer plano el que està executat fins ara. Se pot veure també el tram de lo que és el passadís per a poder fer córrer i footing i també tot lo que envoltarà, hi ha un tram que anirà asfaltat per fora d'aquest carril que és el que serà per a bicicletes. Com es pot comprovar, en un futur s'executarà en tot lo que és el voltant de la pista dels camps de futbol i de lo que és la ciutat esportiva. També se veurà en els planos una modificació que és el que serà la futura piscina municipal, que aquí inicialment i de menors dimensions està dibuixat tal com estava en els planos de la ciutat esportiva i que ara aniran en aquest tramo d'aquí, que aquí està arbolat i que és el que hi ha en la part de darrere dels camps de futbol 7. Al mateix temps, executant-se està el camp de futbol, el que té que substituir el camp Cérvol i que està en procés d'execució. Per tant, el que apareix aquí colorejat és el que està fet fins ara i en el següent plànol apareix tot el que serà el desenvolupament de la futura ciutat esportiva en el que comentàvem del carril bici o de l'entrenament per a ciclisme i del que és per a atletisme. Per tant, la inversió seria de 2.365.000 euros IVA inclòs, més el que han fet l'Ajuntament en recursos propis. És la zona d'aparcament i és tot el que serà l'enllumenat del segon o del tercer camp de futbol 7, més el que es va aprovar recentment, que són els accessos per el camí Sant Gregori en enllumenat i en carril bici. Per tant, estem, crec, tots molt orgullosos d'aquestes instal·lacions, en un procés de construcció d'aquestes instal·lacions que ha sigut llarg per les dificultats que he manifestat prèviament. I amb la mà en el cor demanem l'equip de govern disculpes als xiquets, tan sols als xiquets, uns dels grans protagonistes com a usuaris d'aquestes instal·lacions. Però creiem que al veure el que tenim avui davant, l'espera ha valgut la pena. Han quedat atrás crítiques, insults, descalificacions i mitges veritats que al respecte s'han dit i que a bon segur continuaran respecte al funcionament i als detalls que resten per executar. Però el fet real és que els camps estan aquí i plenament operatius. L'Ajuntament, com dia, ha fet una inversió important i un treball llarg. La regidora d'Esports ha parlat de la tasca que s'ha fet des dels serveis tècnics municipals i vull agrair el suport que han tingut de tot l'equip de govern i en particular el treball del meu company Javier Balada per la coordinació de totes aquestes obres, per les seues visites diàries i pel reforç d'un grapat de gent per a tindre avui a punt aquesta instal·lació. I ara, tan sols, em resta oferir a tots aquest espai, als xiquets, als joves i als grans que practiquen el futbol, a cuidar-lo
i respectar-lo, i al Consell Municipal d'Esports a estimular-lo una vegada més a traure el màxim benefici per bé de l'esport vinarosenc. Moltes gràcies a tots.